Can Lluc Joanet ha estat inclosa dins la categoria de protecció màxima. No es poden alterar ni l'estructura, ni la fatxada, ni els porxos, entre altres elements. Avui, una cinquantena de propietaris de cases rurals s'han reunit a l'Ajuntament per obtenir més informació. Estan d'acord amb la protecció, però fins a uns límits, i sobretot volen conèixer de quina manera concreta els afectarà. La gent del camp conserva lo seu. El que no mos pareix bé que siga tan restringit. Per exemple, si tenim una persona major a casa, que vagin d'adaptar un quarto de bany, que puguem entrar amb una cadira en rodes. Si pretenen que es visqui dins una casa amb uns finestrons com vivien als anys al segle XVII o XVIII, pues no, tampoc, perquè ara si presentem un projecte d'aquesta forma, amb aquestes condicions, no mos aprovarien el projecte. El consistori asseguren que els propietaris no s'han d'alarmar perquè podran fer reformes a casa seua. S'ha creat una sèrie d'alarma en el sentit de que la gent es pensa que no podrà fer res a les seues cases i no és així. El que passa és que es tenen que respectar una sèrie d'elements de les cases antigues, però no vol dir que no es puguen reformar i rehabilitar. El període d'exposició pública del catàleg finalitza el 10 de març pròxim i els propietaris han demanat que s'allargui 15 dies més per poder presentar al·legacions.